Barcelona va ser el lloc escollit per la presentació de la destinació turística de Roses entre un nodrit grup de periodistes de mitjans generalistes i especialitzats. L'activitat es va desenvolupar entre una entrevista informal i un dinar presentació, on els professionals van poder conèixer de primera mà l'oferta turística rosinca i rebre resposta amb una àmplia informació sobre totes les seves consultes. En aquest cas es va desplaçar a Barcelona la cap d'àrea de turisme per impossibilitat meva. Jo en aquest moment no estic activa, estic de baixa, i amb el cap de director RB-Edipress, que com sabeu és una empresa que ens ajuda a fer tota aquesta publicitat i promoció turística arreu de l'estat espanyol. En aquest cas va ser a Barcelona. Aquesta empresa convida a tota una sèrie d'empreses que a nosaltres ens seria molt difícil contactar, i en aquest cas us les llegiré perquè jo crec que van ser empreses doncs, curioses, en tot cas. 20 Minutos, ABC Catalunya, Dear Magazine, El Periódico, Espíritu Viajero, La Vanguardia, amb el seu Dominical Viajar, Luxury Traveling Magazine, El Periódico del Turismo i fins i tot National Geographic. La presentació es va basar en 10 motius pels quals triar Roses com a destinació on passar les vacances, que ens els explica la regidora. La badia, el nostre patrimoni arqueològic, els parcs naturals, les platges, les cales, la enogastronomia, activitats en família, tradicions i esdeveniments, pesca, possibilitats d'activitats en un entorn natural, que evidentment doncs, inclou el senderisme, la bicicleta o el running, i que es pot fer dintre de la mar, totes aquestes competicions, o el submarinisme, o la vela, etc. I vam incloure un desè punt que també ens agrada molt i sembla que no és important, però si d'alguna cosa podem presumir és de les postes de sol. Això el que dona com a resultat, que hem anat fent al llarg d'aquests anys, són tots aquests reportatges que de vegades surten quin és el teu destí o quin és el destí que tu podries escollir com un dels millors destins turístics dins de l'estat espanyol, doncs evidentment Roses. Els assistents van destacar que en el vídeo promocional projectat a la presentació els protagonistes fossin persones reals i amb diferents perfils d'edat i motivacions per viatjar, perquè tothom s'hi pogués sentir identificat, una oferta a la carta per a tots els públics i interessos.